L'Espanya va patir, però va valer la pena. Aquest darrer penal arrapa el Valladolid, després de l'empat a 3. Va donar al conjunt mallorquí el títol de Lliga. Una victòria molt celebrada per un grup, que enguany ha rendit a un nivell altíssim a totes les competicions que ha disputat. Molt content, la veritat que ha estat una temporada dura. Hem arribat a totes les finals que hem disputat aquest any, final de la Copa d'Europa, final de la Copa del Rei, havíem fet dos subcampionats i aquesta no se'm podia escapar. I de Valladolid cap a Palma, cap a la seu del club al carrer dels Ons, per celebrar el títol, amb família i seguidors. Una lliga d'elit sempre és molt difícil d'aconseguir, enguany crec que era una de les més difícils dels darrers anys. Per fi hem pogut guanyar la lliga, o sigui, molt, molt contents, molt contents. La verdad que se merece una ola grande, todo el club, todo que afición, todo que trabajan dentro, algo muy grande. Sí, a ver el año que viene si podemos volver a ir a la Copa de Europa e intentar ganar este gran título que aún lo tenemos pendiente. De moment, però, toca celebrar l'èxit aconseguit. Un títol de Lliga bé mereix una bona festa.